El pont de Sant Miquel de Balaguer i l'església de Sant Domènec estan de celebració amb la festa dels anicets. La festa s'inicia a les 8 de la tarda amb una missa en la qual es beneixen els anicets. Els anicets són una espècie de bosseta als quals fiquen 6 o 7 anicets i que aquests se beneixen i després es trauen cap a fora i es dona a cada una de les persones que ha vingut a missa. Amb aquests anicets se fiquen a la boca i llavors anem a beneir l'aigua, que totes estan en un canti i en un banc molt especial i tothom beu amb l'aniceta, beu el canti i amb l'aniceta a la boca perquè així l'aigua és molt més fresca i aquesta és la tradició. És a la sortida de la missa celebrada a l'església de Sant Domènec quan els anicets prenen el veritable protagonisme de la vetllada. Dues persones de l'Associació del Centre Històric de Balaguer els reparteixen entre els assistents per procedir així a la benedicció dels sillons d'aigua fresca. Tot plegat amb una àmplia significació històrica i cultural a darrere. La festa dels anisets és una festa de llarga tradició a Balaguer. Aquí la van recuperar els franciscans quan ocupaven el convent de Sant Domènec i és una antiga tradició monàstica dels convents dominics, sobretot, que acollien els pelegrins que anaven de pas i els obsequiaven amb l'aigua fresca dels cantis i per fer-la més refrescant s'hi solia ficar uns anisets de Matafaluga. Doncs aquesta tradició es va recuperar i durant tota l'època que hi havia aquí frares franciscans es va celebrar. La ballada de sardanes acompanyada d'una actuació de la Cobla Jovenívola d'Agramunt han estat les encarregades de tancar la festivitat que ha comptat amb la participació de prop d'un centenar de persones.